Avui no teníem pensat classificar-nos al podi, però ha sigut així i ens hem classificat en tercera posició. I creiem que ens mereixem aquest resultat i no més perquè no hem entrenat el suficient. Podríem haver fet millor les bolles, però estem bastant contentes amb el resultat. Per la temporada de llaüt ens esforçarem més per tindre més bons resultats. L'objectiu d'avui era baixar dels 9 minuts i mig. Ha anat bastant bé, encara que jo personalment no he anat a gaires regates perquè no he tingut temps o no he estat disposada. Competint contra cadets ja de segon any y que ya portaban bastante temps al rem, pues podía haber anat molt pitjor. Bastante bien, solo que yo mejoraría el aguantar atrás en las zonas donde el viento iba en contra. Ahora en España nos queremos centrar en mejorar cositas técnicas y nuestro objetivo es hacer podio en la final B. La regata, la verdad que la salida nos ha ido muy bien, hemos asentado cuando tocaba, sobre todo en el segundo y el cuarto largo hemos ido con cabeza y hemos acabado cumpliendo los objetivos que era ganar el campeonato. Veient els resultats de la Lliga sí que ja anàvem amb intencions de donar-ho tot. En Batel no havíem competit així, podríem dir en sèrio, ens hem sorprès molt gratament i molt satisfetes de la feina feta. Jo crec que ha sigut molt guai també entrar els dos Mataró a final A i finalment poder acabar fent podi als dos Mataró també ha sigut molt guai. Hemos logrado trasladar los entrenos a la regata y a la hora de remar en contra hemos sabido aplicarle para que el viento no nos arrastrara tanto para detrás. Hemos empezado mal y tal, la regata, pues hemos ido poco a poco construyendo la regata más y más y más y al final hemos logrado ganar. Nuestro objetivo esta regata y realmente toda nuestra temporada de Batel era batir a nuestro equipo de veterano masculino, que tenía un gran nivel. I avui hem pogut sentenciar el que ha sigut la temporada que hem fet, el veterà femení de Batel del Chino Chano, una temporada impecable que no hem perdut cap regata, ni avui eliminatòries ni res. Vull dir, un 10 sobre 10. I una altra cosa a agrair és el treball dels dos entrenadors, Eugeni i Josep Maria, i la resta d'equip femení que també han competit en un altre Batel. No han fet tanta bona posició com nosaltres, però són guanyadores igual que nosaltres. Nosaltres l'any passat vam quedar segons i el nostre objectiu era, evidentment, intentar guanyar-la. La veritat és que ens ho han posat molt complicat els companys de Flix, com sempre. L'any passat ens van guanyar, aquest any, el handicap també suma, també compta, però ha estat una regata espectacular. El veterà Flix era l'actual campió de Catalunya i l'objectiu era mantenir-nos aquí. La regata ens ha anat molt bé, hem tingut un rifirrafe molt bonic en Badalona. Nosaltres hem fet el que ens tocava fer, que era treballar fort. Ho hem treballat, hem guanyat la regata, però no hem tingut suficient hàndicap i per un segonet se'ns ha escapat. Els felicitem perquè sempre ho fan molt bé i l'any que ve ens tocaran altres.